Bon dia, gràcies. Abans de tot voldria fer constar que parlaré sobretot no tant d'obra d'art medieval pròpiament dita, sinó més aviat de moviments culturals i artístics dels segles XIX i XX. Val a dir que d'això en soc només un coneixedor circumstancial i no pas especialista. Bé, de fet, jo no soc especialista de res i ni m'agradaria ser-ho, sinó toco bastants temes perquè també la realitat de la meva feina m'ha portat a haver de treballar sobre coses bastant heterogènies i també m'ha constatat, que no és cap descobriment, que per tractar produccions artístiques, sobretot produccions artístiques reculades, doncs no cal o no n'hi ha prou en saber tenir un cert coneixement sobre aquestes obres i els seus contextos, sinó que també cal saber bastant sobre l'actualitat per saber com han arribat, de quina manera han arribat, per què les veiem d'aquesta manera i quines possibilitats tenim intel·lectualment parlant de presentar-les o d'oferir-les d'una altra manera. Aquesta consciència de l'actualitat, de com es troben en el present, obliga sobretot a conèixer la biografia de les obres en els darrers segles, en els segles XIX-XX especialment, en tant que moltes d'aquestes obres han arribat, simplificant i dient-ho malament, per inèrcia històrica fins al segle XIX i a partir del XIX i XX arriben o es transformen condicionades sobretot per criteris historiogràfics, artístics i polítics en un grau molt més elevat que en els segles anteriors. Segurament el conèixer millor aquests períodes recents també ens faria evitar casos com el del fals claustre de Palamós, que el coneixement dels contextos contemporanis ajuda a entendre molt més les obres que no a ignorar el context contemporani i només fixar-te en l'aparença de l'obra en si. Per altra banda, el títol d'aquesta exposició m'ha portat molt de cap i també la matèria, perquè hi ha una certa expectativa a parlar d'aquest maleït claustre, però hi arribaré intentant fer un itinerari per contextualitzar també per què s'arriba a produir aquest fals i en quin context, i és un context que no és un context especial per ell mateix, sinó que obeeix a tot un ambient que es dona globalment en la primera meitat del segle XX. També hauria pogut titular una cosa com l'art romànic, producte cultural global del segle XX d'Europa a Nord-Amèrica, perquè encara que el romànic, i ara entronco una mica amb el que parlàvem abans, jo no sé si en època gòtica o romànica ells eren conscients massa bé de quines diferències estilístiques podien haver entre els dos moments o els dos estils. El fet és que l'estil romànic o el romànic es diferencia del gòtic intel·lectualment parlant a principis del segle XIX. Fins a principis del segle XIX la major part de la crítica artística entén gòtic totes les produccions des de la baixa romanitat fins al Renaixement i no diferencien en absolut cap moviment. Ara fa poc he llegit un llibre que és molt interessant, que és El viatge del president de Brosses a Itàlia a 1730 i pico. El senyor de Brosses és un senyor de cultura neoclàssica absoluta que odia tot el que sigui gòtic i per gòtic amb ell li és igual el Giotto, gairebé Miquel Àngel és gòtic i no cal dir que tot Sant Marc de Venècia és un edifici execrablement gòtic i qualsevol cosa és gòtica. No cal dir que ell baixa per tots els edificis romànics de la Provença, els troba horrorosament gòtics i per tant, o sigui que aquesta goticitat que nosaltres veiem tan diferent del romànic al segle XVIII, per exemple, era difícilment perceptible amb gent amb una sensibilitat artística altíssima. Doncs ja dic, el romànic és un producte bàsicament del segle XIX i, de fet, el romànic no és fruit de cap localisme, de cap regionalisme, historiogràficament és un producte de la cultura europea del segle XIX, ja dic, del romanticisme, i en el segle XX és un producte molt més global i així com
simplificant, podem dir que hi ha una Catalunya romànica, una obra i un concepte de la Catalunya romànica, també al segle XX també hi ha una Nord-Amèrica romànica, i la importància de la Nord-Amèrica romànica serà tan gran que determinarà per nosaltres fenòmens tan importants com és des de la creació del Museu d'Art de Catalunya amb unes col·leccions de pintura que són fruit precisament d'aquest mercat internacional i de la demanda nord-americana d'obres d'art, com un altre cas que serà la creació d'aquest magnífic fals que també anirà destinat al mercat nord-americà i que de fet se n'ha de fer un petit homenatge en aquesta sala, perquè diria que és aquí on es va presentar per primera vegada de forma pública, més enllà del coneixement més erudit en el simposi del 2012, i va ser aquí doncs on la premsa nacionalista espanyola representada pel País hi va veure una possibilitat de fer front a les reclamacions patrimonials catalanes del moment i transformar-ho en un casus belli que de fet és el que ha estat i que per això ha arribat a la fama, no pas per la seva qualitat artística ni molt menys. Bé, doncs per començar en la creació del romànic, el romànic dic que és un producte sobretot de la cultura francesa de principi del segle XIX, perquè és aquí en aquest context sobretot on es formula la diferenciació respecte a aquest complex artístic en general que és el gòtic, la diferenciació amb el romànic es fa a França en aquest món i es fa a través d'un treball sobretot d'un erudit normand, que és Arcis de Caumont, que entre 1830 i 1850 produeix una sèrie d'obres que van des de reculls d'arqueologia pròpiament, en aquest moment es parla sempre o molt sovint d'arqueologia monumental, no pas d'història de l'art, això em va bé a mi perquè soc arqueòleg, però el fet és aquest, que es parla fonamentalment d'arqueologia i és en el seu abecedari o rudiments d'arqueologia de 1850, que jo aquí, aquest perquè és una reedició de 1859, però l'obra, la primera edició és 9 anys anterior. És on s'elaboren les primeres classificacions que se separen el gòtic del romànic i dintre el romànic heu de pensar que al llarg de tot el segle XIX el romànic vol dir les creacions que es produeixen des del segle V fins al gòtic, i per França el gòtic és el segle XIII. I llavors tenim 3 romànics, que són el romànic primari, que va del segle V al X, el romànic secundari, que seria el que avui en dia la tradició historiogràfica des de Puig i Cadafalch en parla com a primer romànic, que és el segle XI, i el romànic terciari, que és el segle XII, que a França i en la bibliografia general francesa s'equipara al romànic bizantí, quan es parla de bizantí, tot i que a Catalunya el bizantí també, com en altres àrees perifèriques, designarà de fet tot el romànic, però el bizantí vol dir sobretot l'etapa romànica més influenciada, o que ells creuen més influenciada per Orient i pel món, sobretot italià bizantí en aquest sentit, i finalment el segle XIII és ja el gòtic o ogival, segons, perquè hi ha en el primer moment una gran discussió sobre si s'ha de definir com a gòtic o com a ogival, i en principi els més moderns proposen ogival per diferenciar-ho del gòtic, en tant i en quant gòtic anteriorment definia tot el complex que us he comentat. Arcis de Caumont treballa des del punt de vista sobretot del cientifisme, és un home format en les ciències naturals i el tipus de treball és el tipològic, el descriptiu, l'analític, com podeu veure en aquesta làmina que he triat a l'atzar de la seva obra. Tenim... Espera't que... M'he baixat un PowerPoint que no és el que era. Que no és el que toca. Però, bueno, intentarem fer el que podem. A part d'Arcis de Caumont, l'altre personatge significatiu en aquesta... Espera, que intentaré posar l'altre, el power, perquè si no em faria un taco. Perdoneu,
Bé, mentrestant us vaig explicant això és Serra Bona i Sant Martí del Canigó en l'obra del Voyage pittoresque i romàntic dans l'Ancien France, que és una obra que... Aviam si em reconeix això. Ara em cogui. Perdoneu, però... Pots ajudar? A ordinador, val, sí. Sí. Va. Ja està. És aquest. Bé, doncs com us anava dient, a part del CIS de Comón hi ha altres iniciatives. Hi ha la iniciativa que representa el d'això. Ai, senyor. Aviam, anem passant. Aquí tenim Serra Bona i Pròsper de Mérimée. Pròsper de Mérimée és l'altre personatge determinant en la coneixença del romànic i aquest ja ens situa en la perspectiva del romànic català. Pròsper de Mérimée, en 1834, actua com a inspector general de monuments, és el primer inspector de monuments que actua a França, és el literat. Com a tal, hi fa uns viatges per tot França reconeixent el país. D'aquests viatges, el de 1834 és el Migdia de França, que el publica el 1835, si no recordo malament. Les seves inspeccions per tot França les va publicant d'una forma entre literària i assagística, i en aquest viatge coneix a Francesc Jobert de Passà, que és un erudit rossellonès que ja ha estudiat temes de romànic d'una forma molt menys acadèmica, i Mérimée, que és un personatge amb una formació bàsicament literària però també artística molt sòlida, doncs s'interessa pel romànic i pel gòtic català i sobretot té una fascinació per Serra Bona. Serra Bona és un monument que li produeix una especial significació, i tant és així que dels seus viatges d'inspecció, a més dels ràports que publica unes petites, de vegades unes novel·les, tant del cas de català com després a Còrsega també publica a Colomba, i de la visita al Rosselló publicarà una novel·leta que és La Venus d'Illa, a 1837, i La Venus d'Illa, que és un motiu arqueològic, la troballa d'una estàtua de bronze, etc., que després agafa vida, un argument molt gòtic de la novel·la gòtica del segle XIX, doncs comença el narrador, que és ell, és un subjecte que no diu, és un arqueòleg parisenc que està al Rosselló i està baixa de la muntanya, que acaba de dibuixar del seu croquis de notes, ha pres notes de la Tribuna de Serra Bona. La Tribuna de Serra Bona, a 1837, ja és una peça coneguda en el món romàntic francès i en la literatura europea, diguéssim. Mérimée tractarà en diverses ocasions sobre els monuments romànics francesos, i la seva acció d'impulsió de la recerca i de l'activitat governativa francesa farà que, de fet, el romànic català primer conegut i divulgat és el romànic de la Catalunya Nord. Aquí tenim les làmines que paral·lelament en aquesta època apareixen entre 1837 i 1839 del volum del Languedoc de l'obra Voyage pittoresque et romantique dans l'Ancien France. Aquí veieu a França els monestirs han estat abandonats des de la Revolució Francesa i per tant les seves ruïnes ja poden esdevenir espais romàntics i de coneixement. Aquí en el cas de Canigó aquesta és una recreació de Cuixà amb un fals monjo que s'hi passeja. És curiós, el Barraquer, a les cases de religiosos
de Catalunya, també feta ja molt posteriorment a l'abandó dels monestirs, fa una fotografia recreada fictícia en la qual hi ha un monjo en un monestir. O sigui que al cap de... Això és amb litografia, unes litografies que, com podeu veure, són d'una qualitat extrema, molt diferent del que es produeix fora de França, i en la qual els monuments romànics tenen una valoració extraordinària. Hi ha dos tipus de làmines, aquestes litografies de gran qualitat i després uns apunts i uns dibuixets de menor qualitat, molts dels quals varen ser fets per Viollet-le-Duc. L'acció de coneixement erudit es transforma en una acció de restauració i de protecció governativa eficaç a França. Aquestes són les primeres fotografies, bé, de fet no és una fotografia, és una heliografia, i diria que pels que hi entenen no és ben bé el mateix. És de 1855, són els primers monuments romànics fotografiats en la primera missió que la Comissió Nacional de Monuments de França extén per tot el territori per reportar gràficament els monuments francesos. I d'aquest moment, el 1855, de la missió heliogràfica, ha estat publicada, hi ha una publicació magnífica sobre aquest treball, es fotografien els primers monuments romànics francesos, encara que ara veig que l'ala no és la romànica perquè veig els furs de columna horteres d'en Besaran aquí representats. L'església de Costoja, una església que ja interessarà en els voyage pintorescs i que generarà bastanta literatura al segle XIX, és reportada gràficament amb aquest magnífic aixecament fet per un arquitecte de monuments de França a 1879. Pensem que en aquest moment Elia Rogent no havia ni començat l'actuació a Ripoll, tot i que ja hi ha el projecte anterior. La versió local d'aquest interès pel romànic i per l'art medieval és el Recuerdos y Bellezas de España, publicat entre 1839 a partir de 1839. Podeu veure les litografies de Parcerisses, la diferència entre una obra provinciana d'imitació local i l'original francès en les làmines del voyage pintoresc. A l'obra de Recuerdos y Bellezas de España, el volum de Catalunya, és de 1839, no és en aquest sinó en el segon volum, que apareix a 1848, em sembla, si no recordo malament. S'hi publica un text de Pau Piferrer, que és de l'arquitectura llamada bizantina, o sigui, de l'arquitectura romànica. És el primer tractat sobre arquitectura romànica que apareix a Catalunya, o a la Catalunya espanyola, diguéssim, sota aquest nom de bizantina. Val a dir que Pròsper de Mérimée, per exemple, que té relació amb Pròsper Bofarull i es cartegen de Pròsper a Pròsper, allò dient, oi, no sé què, paisano, i no sé què, no sé quantos, perquè en Pròsper Mérimée té bastanta relació amb el país, amb Catalunya i en general amb la cultura hispànica. Es burla dels locals nostres perquè fem servir el terme bizantí quan a França això de bizantí ja feia, i en la correspondència de Mérimée, que és molt interessant, publicada per molts aspectes, hi ha una carta en la qual a un tercer, ja no recordo aquí, li fa brometa que aquí encara diguem bizantí una cosa que és evident, que és el romànic. Val a dir que el Piferrer, quan fa aquest estudi de l'arquitectura llamada bizantina, li interessa especialment aquest període perquè és una arquitectura de transició des de la barbàrie a la perfecció del gòtic. I això s'ha de tenir en compte, és un gènere exclusiu dels pobles moderns d'Europa. O sigui, aquesta noció del romànic no com un producte nacional local, sinó com un producte que ens equipara a Europa. El romànic és un producte d'europeïtat per Catalunya, i és en aquest sentit que és especialment remarcat. El màxim estudiós, el que plasmarà el romànic en la forma més pròpia del positivisme, en l'anàlisi positiu dels seus elements i de les seves peces, és Viollet-le-Duc. Viollet-le-Duc és un personatge importantíssim més enllà de la restauració, és un personatge des del punt de vista de l'arqueologia i de l'influx que tindrà sobretot a Europa la seva creació i la seva teorització i la seva analítica de l'obra. El Diccionnaire Raisonné, que apareix entre el 54 i el 68 del segle XIX, serà fonamental no només pel gòtic sinó també pel romànic, perquè
analítica i el neopositivisme que a partir de finals del XIX, i sobretot amb obres com la de Puig i Cadafalch, derivaran directament de l'anàlisi cientifista que fa d'això, biolenètic de les produccions plàstiques i arquitectòniques franceses. Molt sovint, ara anem a Ripoll, la recepció de biolenètic a Catalunya i fins i tot a l'estat espanyol es parla com en l'obra de Rogent. Jo ara no vull posar més llenya al foc, no sé què veu dir ahir de Rogent. Jo diria que Rogent està molt lluny de Viollet-le-Duc. Rogent llegeix Viollet-le-Duc, però l'entén, jo diria que ni l'entén, tot i que el cita, perquè en aquell moment citar Viollet-le-Duc és una cosa que s'ha de fer i tot arquitecte que es presti de la segona meitat del XIX europeu fa servir Viollet-le-Duc, sigui per raons de creació contemporània, perquè tota la part de teorització de la creació contemporània en arquitectura per part de Viollet-le-Duc és importantíssima, així com la d'anàlisi de l'arquitectura històrica. Però les seves tesis sobre la restauració, de com s'ha de restaurar un edifici, com s'ha d'entendre la lògica constructiva d'un edifici i la lògica arquitectònica d'un edifici per tal de produir-ne una restauració d'acord amb l'estat que originàriament l'arquitecte en la seva traça hauria desenvolupat, no té res a veure amb allò que Elies Rogent produeix a Ripoll, on el que fa és, a partir de la còpia mimètica dels elements del romànic català, el cert és que hi ha una gran diferència entre el primer projecte i el segon projecte de Ripoll. El primer projecte de Ripoll, al qual pertany aquest dibuix d'aquí dalt magnífic, que està a l'Acadèmia de Belles Arts de Sant Jordi, amb l'interior recuperat en pintures, més que pintures gairebé són mosaics, en aquesta proposta inicial que es diferencia sobretot pel cimbori, doncs la recuperació del romànic és pràcticament o molt poc i feta tota a través de la lectura formal de l'arqueologia monumental francesa, però cap a finals del XIX, quan es planteja el segon projecte, cap a 1883 o una cosa així, ja hi ha hagut una valoració del romànic de les produccions locals i llavors ell, no sé si per iniciativa pròpia, per iniciativa del canonge Collell, d'alguna manera se li recomana el fet de conèixer el romànic i fa una sèrie de viatges per Catalunya prenent notes sobre repertori formal de solucions arquitectòniques i aquestes les aplica d'una forma més o menys irreflexiva sobre l'edifici de Ripoll, com per exemple posant el cimbori de Sant Jaume de Frontanyà aquí damunt. I, de fet, la lectura pròpia de l'evolució de l'edifici no la va fer ell, ni, de fet, a hores d'ara encara està feta, perquè de Ripoll és un dels exemples d'aquests edificis als quals la historiografia en parla tant com l'analitza poc, perquè, de fet, la mesura de què hi ha de romànic realment en l'edifici actual i quines són les aportacions de Rogent, què és el que s'ha creat sobre la basílica, a hores d'ara encara no ho tenim. No sé, una línia que ens digui fins aquí és Rogent, fins aquí és obra del segle XI o XII, això no s'ha fet amb el detall que s'hauria de fer per poder després, a partir d'aquí, valorar exactament el que té de creació, d'imaginació l'actuació de Rogent i què no té. La importància de Rogent per mi no està en la seva obra, sinó en la seva escola. Rogent ensenya a dos dels seus deixebles que seran fonamentals, Domènec i Montaner i Puig i Cadafalch, seran fonamentals a l'hora de desenvolupar una teorització sobre el romànic, especialment Puig i Cadafalch, en el qual la teorització del romànic passarà de ser un producte que Catalunya absorbeix de la producció europea a ser un producte que Catalunya en genera pel coneixement general d'Europa. Aquí tenim uns croquis dels treballs de Domènec i Montaner. Domènec i Montaner intenta fer una enciclopèdia del romànic, una enciclopèdia, una compilació sobre el romànic que finalment no arriba a produir
raons que no té el cas i que de fet serà Puig i Cadafalch qui el passarà al davant amb una obra molt més arriscada i molt més complexa i molt més rica que no a la línia merament descriptiva en què ens insinuen els treballs de Domènech i Montaner. Puig i Cadafalch entraran en unes altres consideracions sobre la gènesi dels estils artístics. Ell, de fet, estudia el romànic com la major part d'arquitectes per entendre com evolucionen els estils artístics i com aquests estils artístics poden generar una arquitectura moderna. El seu historicisme no és un historicisme passiu per reproduir formes del passat, sinó un historicisme en tant i en quant pensen que entenent els mecanismes pel qual evolucionen els estils arquitectònics, entenent aquests mecanismes, seran capaços de crear una arquitectura moderna pel segle XX. Això es veu que no va sortir bé i no van ser els historicistes els que van crear l'arquitectura del segle XX, perquè moltes vegades la comprensió dels mecanismes històrics no sembla que vagi acompanyada d'una alta qualitat en la seva creació artística, que això és una cosa que també val la pena reflexionar si realment el coneixement... Els artistes, al segle XX, això una mica és el que la Rosa Alcoy ens explicava ahir, cada vegada la creació artística absorbeix més coneixement del passat. Els artistes que creen al segle XIII o XIV tenen un coneixement molt local i molt reduït dels períodes històrics i de tot allò que ha creat artísticament la humanitat. És molt limitat la seva captació de recursos artístics. A mesura que l'art i la història es fan globals al món, els creadors augmenten la seva capacitat de recaptar fonts d'informació artística en els segles i en els espais geogràfics, d'una forma brutal. En alguns moments es pensa que aquesta absorció de gran quantitat d'experiències artístiques generarà un nou art. I això és el que durant molt temps la formació artística ha estat una formació historicista per ajudar a la creació, i això és el que no sabem si realment aquest mecanisme funciona o no funciona, perquè els creadors dels segles anteriors amb coneixements d'història de l'art molt limitats van ser capaços de produir obres d'art sensacionals i creadors del segle XX amb uns grans coneixements de història de l'art no són capaços de crear obres tan significatives o tan creatives. Aquí vull fer un altre parèntesi perquè un altre dels aspectes que és fonamental en la valoració del romànic i la seva restauració i el seu estudi i la seva recreació és un altre fenomen que és global a Europa i propi de l'Església Catòlica i que va influir molt en el cas de Ripoll, perquè Ripoll també moltes vegades se centra l'explicació en el catalanisme i de fet el Ripoll es crea en un moment en què el catalanisme encara és un fenomen naixent i que jo crec que és un tant abusiu atribuir al catalanisme exclusivament i a la generació de Ripoll, en tant que Ripoll es mou encara en uns paràmetres molt de provincianisme espanyolista, amb un cert... Sí, evidentment, fet des de la perifèria i reconeixent la diversitat peninsular, però no és... Els creadors de Ripoll no es mouen en el món del catalanisme que serà després hegemònic al segle XX, però sí que es mouen en el món del regeneracionisme catòlic que a finals del segle XIX l'Església Catòlica, almenys els sectors més dinàmics, es veuen necessitats d'un aggiornamento, sobretot a la península Ibèrica, on l'Església del XIX és una església molt integrista i carregada de carlins, i es necessita un aggiornamento, i aquest aggiornamento es fa de moltes maneres, interessant-se per una actualització dels temes que són molt polèmics en aquests moments. Una part són les ciències naturals, la seva oposició a l'evolucionisme, i per l'altra l'aportació cultural i l'aportació artística. I la valoració de l'aportació artística de l'Església Catòlica a la societat europea portarà a un desenvolupament del que se'n diria l'arqueologia sagrada, l'estudi de l'aportació de l'art, sobretot de l'art
primitiu de l'Església, també en un sentit que l'art de l'Església primitiva ajudarà a una reforma litúrgica, una reforma espiritual, i la recerca de les litúrgies primitives a partir de finals del segle XIX i principi del segle XX serà fonamental, i fonamental per la restauració de molts edificis. A Roma tenim molts exemples, uns molt significatius són Santa Maria in Cosmedin, en el qual la restauració que es fa a finals del XIX va paral·lela a la restauració dels espais litúrgics interiors, buscant precisament els espais litúrgics primitius, pensant que les litúrgies primitives són molt interessants en aquest moment. En aquest moment, penseu també a principi del segle XX, comencen els estudis sobretot de música, la recuperació del cant gregorià, i no cal dir de les litúrgies de les altres litúrgies, com la litúrgia mozaràbica, que també serà estudiada pels erudits a partir del principi del segle XX, en aquest sentit de recerca de la puresa de les formes primitives. I l'altra església que es reforma en aquest sentit de la recerca de l'espai litúrgic primitiu serà Santa Sabina a l'Aventino, amb uns interiors també recercant els espais litúrgics originals. Aquesta recerca dels espais litúrgics originals, aquesta recerca de la puresa en Catalunya tindrà un cas molt concret i molt interessant, que és l'obra de Puig i Cadafalch a Terrassa, a les esglésies de Terrassa, i en concret a Sant Miquel de Terrassa, que veiem en una pintura de finals del XIX, on encara l'aspecte més remarcable és aquest orientalisme, aquest bizantinisme, aquesta pintura que ens remarca els aspectes més exòtics, diguéssim, d'aquest edifici d'interpretació insegura, que durant molt temps va ser considerat un baptisteri, que ara es considera un mausoleu i que no hi ha fonament arqueològic ni per una cosa ni per l'altra per afirmar-la rotundament. La intervenció de Puig i Cadafalch aquí és una formulació de la recreació d'un espai litúrgic visigòtic abans de les reformes portades pel món carolingi, i la recerca d'aquesta amb el mobiliari, en l'espai, en la creació d'un ambient, i en aquest sentit és el que vull remarcar, que les intervencions en el romànic van inspirades no només per uns moviments locals, per unes aromes provincials, sinó que van sobretot mogudes per uns esperits, per uns moviments que els relacionen amb tota Europa. Entrem en un altre tema, que és la valoració de la pintura mural romànica. La pintura mural romànica es valorarà a partir del segle XX. El segle XIX, almenys a Catalunya, és un segle en el qual la pintura mural romànica és absolutament ignorada, desconeguda. No serà fins a pensem que el 1907, que és quan es fa la missió de l'Institut d'Estudis Catalans a la Ratlla d'Aragó, que posa al descobert les pintures que anteriorment Domènec i Montaner ja havia vist a la Vall de Boí, però que de fet serà el moment en què es divulgaran, i és quan es publica el primer fascicle de les pintures murals catalanes, que ho farà en Pijoan, que és el personatge, jo crec, determinant en aquesta qüestió. Doncs el 1907, mentre a Catalunya es produeix aquesta descoberta de la pintura mural romànica, és el moment en què, el mateix any en què Picasso pinta les senyoretes del carrer d'Avinyó, és un moment en què hi ha una ruptura en el món pictòric, és el mateix any en el què l'escultor Barnard està a l'altra banda del Pirineu recollint les peces del claustre de Cuixà, que aniran a parar als cloistres i generaran tot un altre museu del romànic nord-americà. I el 1907 és un moment en què estan passant coses molt significatives. L'interès pels primitius és, fa 2 anys abans a París, el Museu del Louvre ha fet una exposició sobre art ibèric. És aquesta valoració de l'exotisme extraeuropeu i dels primitius locals que portarà a la valoració del romànic. Aquest romànic que en principi es copia perquè no es pot fotografiar, es copia amb dibuix i s'exposa al Museu de Barcelona amb còpies en paper a partir de 1907, amb tot un treball fet per artistes diferents, fonamentalment per Vall-Llonrat, i que
Això ara ho passo perquè ja vaig molt tard. En aquest moment també és un moment en què la valoració de la pintura mural com a art cívic i art nacional català té una gran importància. Els artistes s'interessen especialment per la pintura al fresc, per la recerca del primitivisme de la pintura al fresc, de l'expressió. Torres Garcia és el qui fa els murals del Palau de la Generalitat, tan exaltats per Folch i Torres, que també serà una de les peces fonamentals de la recuperació de la pintura mural romànica. Hi ha un interès pel fresc, no només com a obra d'art antiga, sinó també com a forma de creació radicalment contemporània. I d'aquesta valoració de la pintura mural romànica i dels primitius arribarà molt més enllà d'Europa i arribarà al mercat nord-americà. I la demanda de primitius europeus, un cop esgotades les possibilitats italianes i dificultades la captació de recursos a França, doncs comença a centrar-se a la recerca de primitius i d'art medieval a la península ibèrica. I una de les operacions per portar aquests primitius a Nord-amèrica serà l'extracció de la pintura mural romànica catalana, que com sabeu és una operació que no és sorgida d'una iniciativa local pròpia, sinó que sí que és sorgida d'una iniciativa comercial per part segurament d'en Lluís Plandiura, que veu la possibilitat d'exportar a Nord-amèrica la pintura mural que en aquests moments està presentant l'Institut d'Estudis Catalans. I busca un equip internacional, que són els Stefanoni, uns bergamars de Bèrgam, per arrencar la pintura i traslladar-la als Estats Units. Aquesta operació només té èxit en una peça, que és la de Moore, que finalment es ven en 1921, si no recordo malament, a Nova York, i va parar al Museu de Belles Arts de Boston immediatament. Això desencadena l'operació d'aturar aquestes exportacions capitanejada per Puig i Cadafalch i d'arrencament de les pintures i trasllat al Museu de Barcelona. Però, de fet, l'operació catalana, diguéssim, és una reacció davant d'una operació d'escala internacional i és una operació bàsicament encaminada al mercat nord-americà. L'extracció de les pintures, el trasllat, l'exposició al Museu de Barcelona, amb una exposició revolucionària que també tindrà influències després extra fora del país, amb la recreació dels espais originals. Pensem que la pintura mural fins aleshores havia estat molt poc exposada, molt poc extreta, a part de la de Pompeia, que està bàsicament al Museu de Nàpols, extreta ja des del segle XVIII i XIX, i l'extracció de la pintura, en l'extreure la pintura es transformaven en quadres emmarcats i sobre suport pla. La gran innovació és la recreació dels espais originaris o la búsqueda dels espais originaris, que es farà primer al Museu de la Ciutadella, on veiem aquesta exposició, i després en el Museu d'Art de Catalunya a l'exposició de 1934, en la qual, doncs, amb un moviment paral·lel a altres moviments que es donen també fins i tot en el món animalístic, en l'exposició dels animals, passa de ser en gàbies soles a principis del XIX a exposar-los en espais, recreant els espais originals i els ambients originals, en els zoos innovadors que a partir del 1907 i 10 es creen per Europa, sobretot al món alemany i després al món francès. També en els museus, i encara que aquesta comparació pugui semblar una mica extemporània, jo crec que la recerca de context en la presentació de la peça, sigui un animal, un elefant o sigui una pintura, hi ha la voluntat de buscar la recreació dels contextos, dels espais, de no violentar la peça en la forma que l'havia violentat l'exposició zoològica del XIX o l'exposició museística del XIX. I això són peces diferents, però culturalment amb tendents a presentacions similars. I en aquest sentit, aquest tema, que és un tema que no m'hi hauria fixat, sinó per circumstàncies atzaroses de la vida, m'ha portat a veure l'evolució dels zoos i he pensat que tenia bastant paral·lelisme a la dels museus. I ara arribem al rovell de l'ou, al pinyol dolç, diguéssim, que és el claustre de Palamós. El claustre de Palamós, que de fet no n'hauríem de dir claustre de Palamós, perquè de fet no és un claustre, són unes arqueries fetes a Ciudad Lineal,
a principi del segle XX, i que les he volgut presentar aquí perquè en aquesta exposició de com el mercat internacional, la necessitat de primitius i d'art medieval en el mercat internacional doncs pot generar operacions sobre obra original, com és la pintura mural, però quan s'esgota la producció d'obra original, quan no hi ha la dificultat per aportar al mercat nord-americà, que està obert a la captació d'obra de qualsevol procedència i a qualsevol preu, perquè és el mercat potentíssim i amb una necessitat, amb una frisança d'art europeu o ja dic, de qualsevol altra mena extrema, doncs pot produir una aberració, diguéssim, com una falsificació pensada exclusivament, jo crec, destinada al mercat nord-americà, que és l'explicació que té aquesta obra tan singular i tan polèmica i tan divertida, perquè de fet és molt divertida, que és el claustre aquest de Ciudad Lineal. El claustre de Ciudad Lineal, això veiem l'exposició tal com està a l'actualitat a la finca del Mas del Vent. Aquí la veiem al costat de la famosa piscina, que la premsa n'ha parlat sovint. No es tracta d'una piscina, això de la piscina és una visió que tenim una visió de parcel·lista, però de fet això no és una piscina, això és una simple làmina d'aigua decorativa que no té res a veure amb una piscina perquè els nens facin xip-xap. Això és una altra cosa. L'exposició, tal com la veiem ara, és notablement diferent al muntatge que s'hi va fer entre els anys 58 i 59, que és quan aquesta peça arriba a Catalunya. Com arriba a Catalunya i per què hi arriba i què en sabem realment d'aquesta obra? Aquesta obra, el que sabem de positiu, és el que se'n pot treure sobretot d'aquestes fotografies que estan al fons Moreno de l'Institut del Patrimoni Cultural d'Espanya. És unes fotografies interessants, molt interessants, perquè són el primer reportatge fotogràfic que tenim de l'obra, i aquest ens imaginem que és Ignacio Martínez, que és l'antiquari que gestiona aquesta obra. En un solar propietat seva a Ciudad Lineal, a Madrid, un solar que estava destinat exclusivament a oferir, és un showroom per presentar aquesta obra al mercat internacional. Sí, clar, perquè el gran problema és que si tu fas un claustre que no existeix, l'has de presentar. Com que no teníem fotografies, ni hi havia cap documentació de l'estat original del claustre, i això anava destinat perquè per la dimensió, per la qualitat, per la inversió de diners, aquesta obra difícilment podia anar destinat a col·leccionistes locals. Fins i tot en el cas que acceptéssim que fos autèntica, aquesta peça difícilment, pel seu valor econòmic, podia anar destinat al col·leccionisme local, al col·leccionisme hispànic o ni tan sols al col·leccionisme europeu. I per tant es fa una presentació que, si teniu una mica, els antiquaris mai munten les obres, les ofereixen sempre desmuntades perquè muntar això és una despesa econòmica brutal, però clar, s'ha de muntar perquè s'ha de fer un reportatge fotogràfic perquè aquesta obra es vendrà per catàleg, s'oferirà a compradors europeus o extraeuropeus a través d'unes fotografies i d'un muntatge, i per això es crea aquesta formalització. Si no, en qualsevol venda antiquària les obres són amuntegades, a més d'una forma més aviat bohèmia, perquè sempre ajuda a crear la sensació d'objecte trobat, diguéssim. Aquí la sensació d'objecte trobat no hi és la presentació totalment polida i enllestida. Es fa aquest reportatge de fotografies que el fa un fotògraf, a més, que sabem que treballa per Ignacio Martínez i de fet és un dels proveïdors d'Arthur Byrne. Arthur Byrne és un hispanista, historiador de l'art i marxant d'obres per exportació als Estats Units. La peça no va sortir als Estats Units, sabem que això entre 1920 i 1930 aquesta peça està a Madrid, es va construir en parales, hi ha fotografies diferents que es veu com sembla que es arriben a construir 4 ales, però una d'elles cau. Cauen per una raó complexa, perquè els claustres
estructuralment estan construïts perquè les càrregues les descarreguin, diguéssim, en les edificacions de l'entorn. En aquest cas, aquesta peça és una peça autoportant i, per tant, perquè es pogués estructuralment funcionar bé, necessitaria el que se'n diu un arriostrament o un sunxo en el coronament perquè la rigiditzi en la part alta. La falta d'aquesta rigidització fa que en diversos dels muntatges que es fan cau. Entre altres coses perquè, a més, perquè aquesta peça pugui ser autoportant, atès que no té un estat original i romànic, això explica aquesta desproporció que podeu veure en els pilars angulars. L'exposició d'en Basaran ha anat molt bé perquè alguns dels aspectes d'aquests detalls sobre constructius dels claustres, si us recordeu allò, el de Ripoll o d'altres, i ho intenteu extrapolar, veureu que aquests pilars d'aquesta forma no tenen explicació en un claustre si aquest claustre estigués pensat per derivar les càrregues en l'edificació que l'hauria d'envoltar. Per això dic que, sinó que aquests grans pilars estan per suplir la manca que sempre han tingut històricament de l'edifici de l'entorn, o sigui, del context històric o artístic que li pertocaria. Aquí el veiem en els anys 40, en el solar de Ciudad Lineal, en una de les galeries caigudes o mig construït, que aquí podem veure com està en aquest estat deplorable. El fet és que sabem que quan està a Madrid, aquest claustre, jo suposo que el devia veure molta gent, perquè això estava fet perquè el veiés molta gent i segurament al llarg del temps anirem descobrint testimonis, fins i tot literaris. Jo m'imagino que la premsa a Madrid això no estava amagat del tot, això havia de ser conegut, doncs n'hi ha d'haver alguna altra traça que no hem sabut trobar fins ara. Però sí que el que sabem per correspondència posterior dels propietaris alemanys quan el compren i quan comencen ells ja a dubtar de l'autenticitat de l'obra i dels informes que demanen, que això abans de la guerra el van veure dos personatges tan importants com el Manuel Gómez Moreno i el James Lorimer. El James Lorimer és l'historiador de l'art nord-americà que serà el director dels clòisters, i totes les coses totes van lligant, i serà també durant la Segona Guerra Mundial, formarà part de la divisió de recuperació de peces d'art dels nazis, serà un dels Monument Men, és un personatge de primeríssim ordre internacional, i després, en els anys 50, em sembla que passa de la direcció dels clòisters, o de la subdirecció dels clòisters a la direcció del Met, vull dir que acaba sent director del Metropolitan. Aquest home, sabem pel que després es diu, el va veure a Madrid els anys abans de la guerra i va considerar que era una falsificació. Evidentment se li devia oferir per veure si se'l compraven els clòisters. I igualment Gómez Moreno el va veure en aquesta època i també el va desestimar. O sigui, de fet, el que sabem d'aquest claustre és que la historiografia espanyola i els hispanistes més reconeguts, doncs, abans de la guerra el donen ja per una obra feta si ho tinc aquí, ara no tindré la cita exactament, però en les cartes et diuen que és feta amb la sola finalitat d'enganyar. O sigui, no és una obra feta per evocar un castle romànic, no és un claustre neoromànic però una edificació neoromànica, com també segons com s'ha plantejat. Jo diria, i molts dels que ho hem estudiat, que és una obra feta exclusivament per enganyar i per explotar. Aquí veiem alguna de les característiques de l'obra, una de les coses que ha generat més polèmica, que és aquest castellet, que si és l'al·lusió, si és el senyal heràldic de Castella. Aquí podeu veure com des de l'origen està posat d'una forma molt matossera, amb un caparró d'animal que jo diria que té molt poc de romànic, i a damunt la peça aquesta està encastada sobre el carreuat d'una forma totalment anòmala en el que seria l'estereotomia de la pedra en una obra romànica. I en aquests sentits hi ha, a part de les... Si un cas explico primer tota la part historiogràfica i després analitzaré una mica més l'obra, doncs ja dic, a part d'aquestes notícies anteriors a la Guerra Civil, el claustre resta, no es ven perquè entenc que
els possibles compradors s'informen prou bé i veuen que això l'obra, els primers intents de venda fracassen pels coneixements dels qui s'ho veuen, i no és fins als anys 58-59 que l'obra es ven a un col·leccionista alemany que ha arribat a Catalunya fruit de tot un altre procés històric també interessant, les coses mai són casuals. És propietari d'una indústria química que és la Boehringer, que té una delegació a Catalunya des d'abans de la guerra. La vinculació de la indústria farmacèutica i química catalana amb la indústria alemanya és molt potent des de principi del segle XX, i els propietaris d'aquesta indústria a l'any 44, suposo que en el moment del desembarcament de Normandia i que les coses comencen a anar molt malament per les potències per l'eix, doncs emigra d'Alemanya i s'estableix a Catalunya l'any 44. És un fenomen també curiós, hi ha diferents exiliats de països amb revolucions, diguéssim, que van a parar a la Costa Brava, des del rus blanc que fa el Cap Roig fins als alemanys també del Mar i Murtra. Doncs aquests s'instal·len a la Costa Brava, un lloc amb certes ressonàncies culturals i artístiques, i l'home té voluntat col·leccionista i se li ofereix aquesta peça. Segurament la seva imperícia en el coneixement de l'art hispànic fa que pugui comprar-la com a peça bona. El qui li ven és un antiquari madrileny que es deia Eutiquiano García Casas, que és un dels proveïdors d'antiguitats a la Franco, a la Carmen Polo de Franco. El claustre es mou sempre amb personalitats d'alta volada i suposo que són els contactes, perquè l'Ignacio Martínez, que és el qui fa el claustre o el que el té al principi, no té els contactes ni l'agenda de possibilitats per vendre. Primer és un intermediari de l'Arthur Vine, que és un venedor als Estats Units, i després, a la postguerra, ell no el pot vendre perquè no té aquests contactes, i és un personatge de millor connexions, que és aquest Eutiquiano García Casas, el qui es posa o ofereix la peça en aquests alemanys, en els Engelhorn, a Hans Engelhorn o Angel Engelhorn, que li compren l'any 58 i el 59 el trasladen a Palamós, en l'intent de crear una finca, que seria també una finca que en aquesta finca també tenen una col·lecció de pintura, ells promouen uns premis de pintura a Palamós, són gent que tenen una voluntat de mecenatge o de col·leccionisme, de moure's en un ambient artístic selecte, diguéssim. De tota manera, aquesta gent són curiosos i tafaners i no acaben de veure cap, suposo que les coses no els hi lliguen, i de fet fan una sèrie de pesquisses, i a través d'una amistat seva irlandesa, un col·leccionista irlandès, al qual demanen, tot això hi ha una correspondència que és la que testifica, que està en propietat de la família, doncs els intriga aquesta peça perquè no té pare ni mare, no saben, clar, fan investigacions, suposo que més d'algú els devia dir això no en sabem res, això és estranyíssim, aquest mateix irlandès diu jo això és una cosa que de veritat em fa molt mala espina, però jo no en sé prou, però tinc un contacte a Nord-Amèrica, al Museu Metropolitan hi ha la filla de Gómez Moreno, Carmen Gómez Moreno, que és la més especialista en art medieval, i ja li passaré fotografies i consultaré amb ella. I ella l'any 66 envia una carta a la propietat dient-los, ho sento molt, envia a aquests irlandesos, i aquests irlandesos trameten la carta a la propietat dient-los, ho sento molt, però us haig de donar molt males notícies, però aquesta senyora em diu que tant el seu pare, el Gómez Moreno, com el Rorimer han vist aquesta peça fa anys a Madrid, i això a mi des d'un primer moment ja em va semblar molt estrany, i això us han enganyat. Sap greu de dir-vos-ho, però us han enganyat. I a la conclusió de la carta es diu, sort que l'Àngel Engelhorn o Hans Engelhorn ja és mort, el comprador, diu perquè així no sabrà mai la veritat i ara només ens quedarà lo bonic que fa allà al jardí. I aquesta és com acaba la carta. I així no s'ha mogut això fins a l'any 2010, en què
per un accident que la propietat deixa fer un reportatge de la finca en una revista de decoració, doncs és publicat en una revista de decoració i a partir de ser vist en aquesta revista de decoració, sense una comprovació in situ de l'obra, sense veure l'obra i sense fer-se càrrec del context en el qual aquesta obra apareixia, perquè l'aparició d'un claustre que no té pare ni mare, que ningú ha vist mai a principi del segle XXI, és una cosa que històricament, o des del punt de vista de la crítica històrica, és el primer que t'ha de sospitar. El primer problema que generen els falsos és que no tenen una genealogia clara. Quan tu trobes qualsevol peça d'art medieval d'una certa rellevància, i no cal dir una obra arquitectònica, a principi del segle XX ha de tenir una bibliografia darrere, en algun moment o altre algú s'hi ha fixat, perquè mai som els primers d'una cadena. És estrany que jo m'arribi i descobreixi una taula, un giotto, vull dir, els giottos estan tots vistos i revistos, i un claustre romànic d'aquestes característiques, d'aquestes dimensions, no pot arribar al segle XXI havent desaparegut d'un monestir sencer, haver estat extreta amb secret, venuda amb secret, desapareguda d'un edifici castellà de primer ordre, perquè aquest claustre per les dimensions i categoria artística només pot ser d'una catedral de primer ordre o d'un monestir de primer ordre, perquè és de la dimensió de silos o superior, i per tant aquesta falta de genealogia, que és pròpia de qualsevol falsificació, és el que primer ha de generar la desconfiança de l'historiador, més enllà ja de l'anàlisi estilístic pròpiament de la peça. Però l'anàlisi de la peça, les raons intrínseques artístiques o arquitectòniques, les podem veure en molts aspectes. Un detall molt explícit són els pilars angulars, que encara que haguessin estat refets, si estaven refets és una cosa curiosa que sempre estan refets amb la mateixa pedra. Aquest claustre té molts problemes d'homogeneïtat. Un és el disseny absolutament homogeni, les mesures absolutament homogenis. Els claustres, com a més ens ha ensenyat en Pere Basaran, a l'època romànica difícilment ni s'acabaven o es construïen en llargs processos històrics que generaven que cada ala tingui les seves especials peculiaritats. I a més, dintre de cada ala ja hi ha també divergències morfològiques i sobretot diferències de material, perquè els claustres romànics, com també hem pogut veure en l'exposició d'en Pere, una columna normalment està feta d'una heterogeneïtat de materials. El fust és d'una pedra resistent. Els capitells són fets amb un altre tipus de pedra de millor talla però també resistència. No cal dir que l'adovellat és d'una altra pedra molt més senzilla, molt més fàcil de tallar, etc. I el carreuat que completa l'obra és una pedra molt més senzilla, perquè aquesta capacitat per diferenciar els materials i el comportament estructural dels materials és una cosa que a l'edat mitjana tothom n'era completament conscient. En el claustre de Palamós tot és la mateixa pedra, tot està tallat igual, tot està mecanitzat, perquè en el fons traeix la mecanització d'un treball del segle XX. Fins i tot els carreus, com podeu veure aquests mateixos, tenen una falsa talla que té un cop d'escarpa que els que sigui coneixem una mica els sistemes de talla de pedra, de seguida veus això que fa una olor de poble espanyol que espanta. No cal dir que les pedres no lliguen, aquí això no hauria de ser un carreuat vist, tot és una obra feta amb la pedra de la mateixa característica. Ja dic, els capitells, en el cas de les pedres angulars, tot i que no és determinant, normalment tenen la mateixa dimensió que el carreu de darrere i a més formen un bloc solidari entre capitell i pedra, cosa que aquí no hi és per facilitar el transport i la manipulació. Un altre aspecte és absolutament igualtat de mesures de totes les dovelles. Totes les dovelles són de la mateixa mesura i no hi ha ni una sola divergència. Tot traeix, ja dic, la talla mecanitzada i una estereotomia fixada d'abans per facilitar, dintre del que sigui possible, la producció de l'obra. Un altre dels aspectes gairebé determinants és que quan no té podi
i el podi a més és solidari amb les bases, cosa que també és per facilitar la manipulació de l'obra i és, si no és excepcional, perquè no es pot dir mai que una cosa sigui excepcional, però és gairebé, és un únicum en una obra romànica. Les bases i els podis són peces totalment separades, mai són peces solidàries. Podeu veure les grans dimensions d'aquestes peces en les que està fet el podi. Entrant en les qüestions ja més d'anàlisi dels capitells, que jo no hi voldré entrar perquè ja dic, tampoc en soc especialista, això ho he estudiat molt a fons en Jordi Camps en el primer informe que vam fer i en el segon el Manuel Castiñeiras i també s'ho ha estudiat una senyora que ara no puc recordar, que és estudiosa de Silos, una nord-americana que ha treballat al claustre de Silos en diferents públiques. Sí, exacte. Valdés de l'Álamo. A Valdés de l'Álamo té un informe molt bonic que diu és una obra d'escultura molt ben feta, diu la llàstima és que no és romànica, però està molt ben fet. Doncs aquí veieu, generalment els capitells dominen les parts vegetals i motius geomètrics perquè evidentment falsificar motius figurats és molt més difícil, el treball en figuració sempre és molt més difícil i sempre atraeix molt més l'aire de l'època, perquè si us hi fixeu bé en aquests perfils traeixen una mica un estil una mica fi de segle. No cal dir, els personatges són bastant poc creïbles en el món romànic i si us hi fixeu en detall, per exemple, quan apareixen animals com aquesta mona d'aquí, ja la impossibilitat del romànic sembla més que evident. Aquestes peces que van ser fets per uns tallistes, per uns executadors que copien literalment models de Silos, tenen això que deia en Pere Besaran, aquest aspecte tou, aquesta poca versemblança que no sabem com qualificar, però que aquest aroma de fals que desprenen les coses sense que sapiguem ben bé com... Aquí uns altres capitells en figuracions, aquests porcs senglars, doncs jo no sé si tenen gaire equiparació amb models ni romànics ni gòtics i aquests personatges femenins encara són menys creïbles. Aquí també aquestes figuracions ens recorden molt una cosa d'això d'art entre modernista o deco. I això ara era per relacionar les presentacions totes aquestes amb com acaben amb la presentació novaiorquesa dels Museus dels Cloistres, que és una creació de 1930, dels anys 37-38, em sembla que s'inaugura en la versió definitiva, que és aquesta, aquí el procés constructiu i com acaba la construcció dels cloistres, feta per dirigida pel Rorimer, i una altra derivació, diguéssim, d'aquest intent de creació d'espais, i amb això acabo, d'espais romànics originals, de portar les peces, no violentar-les tant i crear els ambients propicis. És una altra creació molt interessant, que és un museu desaparegut de París, que ara s'ha recreat en certa mesura, que és el Museu dels Monuments Francesos, que és un museu que es crea als anys 30, a partir del Museu d'Escultura Comparada que havia creat Viollet-le-Duc a finals del XIX i que intenta recrear espais pictòrics, però no en pintura original com en el cas del Mnac, sinó a base de còpies pintades de nou, que són, aquesta és la volta de Sant Sabent, que és la que abans us he ensenyat, que ja està publicada a principi de segle, i això és tal com està en la presentació actual a la Mediateca del Palais de l'Architecture. És interessant aquesta presentació perquè aquesta presentació es fa a París els mateixos anys o és lleugerament posterior a la presentació de l'exposició d'art català primer al Jeu de Paume i després a Maison Lafitte. Tenim constància que en Folch i Torres s'entrevista amb Pierre Duchamp, que és l'ideòleg del Museu dels Monuments de França, i s'informa amb detall de com ha estat feta la presentació a Barcelona de la pintura mural romànica. Per tant, hem de pensar que una altra de les repercussions europees i ara en direcció catalana cap a l'exterior és la presentació de la pintura mural en el Museu dels Monuments de França.
i perquè això, perquè a més ho tenim testimoniat documentalment i perquè per altra banda el context també ens està ensenyant com aquestes obres es presenten en aquesta recreació d'espais originals just després d'haver estat presentat a París les obres que ens vam veure obligats de treure perquè la guerra no les destruís aquí. I amb això, intentant presentar aquest context internacional en què s'ha mogut sempre el romànic com a producte global, acabo l'exposició. Gràcies.